Ja s'ha acabat, sembla mentira. Aquí hem deixat la infància i marxem com a adolescents. Ens portem molts records. Varen conèixer primer a la Lídia, a P3, P4 i P5, on ens ho passàvem molt bé. I vam plorar molt al passar cicle inicial, però primer varen conèixer l'Aida i l'Edu. L'Aida, que era molt dolça, amb la gent. L'Edu, que feia riure a tothom. A segon coneixem a la Maria Antònia. Passem a cicle mitjà i allà ens esperaven l'Anna i la Maria Antònia. Amb les multiplicacions i, com no, els sudokus, fem el salt més important, cicle superior. I allà coneixem a la Cristina, petita però ens va posar tots en fila. Déu meu, com estripava les fulles per fer-les més folides. En el segon trimestre de cinquè arriba el Covid-19. Ens van confinar i a treballar tots a casa. Lo bo de tot això va ser utilitzar més l'ordinador. Lo dolent, tot lo de més. Varen confinar-nos més del que ens pensàvem. No podíem veure els amics ni a la família. Tots tenien por. Hi ha un professor que l'hem tingut tots els cursos des de P3 a 6è. L'Isaac. Mai oblidarem a la sortida del col·le a la tarda i ens veus al parc i sempre ens saludes a tots aixecant la mà i amb el millor somriure independent de com hagi anat el dia. A 6è hem conegut a Núria i a Marina. Ha sigut curt, però les estimem molt. I de l'Estera, la seva famosa frase, la mascareta. Què podem dir del Rudi? Doncs que no oblidarem mai els capítols de la princesa prometida. Els que hem fet religió ens en recordarem del Toni, encara que sempre arribava tard a buscar-nos. També estimem molt a la Lara, que sempre aporta moltes coses i ens ajuda molt. Que sapigueu que tenim un trosset dins del nostre cor per cada un de vosaltres, des de la Dolors fins als que ja no estan al col·le. El nostre col·le sempre serà el Montpalau. Aquí hem sigut molt feliços. No oblidarem mai les Nadales, la Castanyada, el Carnestoltes, les cantates, el Halloween amb el nostre i únic túnel del terror, les xeringades, les excursions, les sortides, les colònies i les festes de fi de curs. Quines heu tenir tantes fotos del col·le i a l'Instagram. Us estimem molt. Gracias por querernos, cuidarnos y enseñarnos, pero no solo os habéis enseñado catalán, mates o otras cosas más, también nos habéis enseñado el valor de la amistad y que gracias a vosotros tenemos personas maravillosas a nuestro lado, como vosotros. Y que para nosotros esta escuela ha sido muy especial porque hemos vivido tantas cosas como enfados, ilusiones, tristezas o alegrías y muchas cosas más. Y que gracias porque siempre nos habéis hecho sacar una sonrisa en los buenos momentos y en los malos. Gracias por haber hecho que estos 9 años hayan sido maravillosos.